marxa, estem live. Molt bé. Doncs som-hi? Som-hi? Som-hi. Hola, benvolgudes i benvolguts. Desitjo que quan escolteu això la vida us somrigui i que el vostre esperit estigui obert a rebre un missatge cultural i humanament positiu. Nosaltres estem altra vegada tossuts en la nostra fidelitat quinzenal aquí al punt del 107.8 de Ràdio Moià per oferir-vos ones creatives. Bon dia, bona tarda, bona nit, quan ens estigueu escoltant. Benvinguts i benvingudes a Ones Creatives, al nostre 16è programa. Val? 16è, ja? Sí, el 16. Avui tenim, com sempre, l'equip titular, que és el Xavier Vidal. Hola. Tenim també a l'Andreu Vilardell a l'apartat tècnic. També tenim en el David, que està fent el tema del Twitch. I avui tenim també les persones convidades que ens acompanyen i que ara passaré a presentar-vos. Avui parlarem de la creativitat en residència. I ho hem posat així, perquè tractarem d'explicar maneres de com es pot donar suport als artistes a banda de comprar la seva obra, que sempre seria, com si diguéssim, la part més important de donar suport a un artista. Potser ens venen un parell de conceptes al cap, com el mecenatge o les residències artístiques, també, per donar aquest suport. Tot i que tenen punts en comú, anem a definir els conceptes. El mecenatge sol ser una relació entre un mecenes que finança l'obra d'un artista i l'artista mateix, que crea l'obra amb aquest suport financer. El mecenes pot tenir un paper actiu en la direcció de l'obra o simplement pot finançar el projecte sense influir-hi. I així, aquesta pot ser una relació més individualitzada i personalitzada entre el mecenes i l'artista. Les residències artístiques són programes que ofereixen als artistes un espai, un temps i uns recursos per treballar i desenvolupar el seu treball creatiu en un entorn diferent del seu que és habitual. Aquestes residències poden ser finançades per institucions públiques o privades o solen incloure el que és allotjament, estudis o tallers i una petita quantitat de diners pels costos de la vida, diguéssim. Però cada residència fa el seu model i cada cop poden ser més diverses. Pel que fa a la durada, es poden fer de poques setmanes fins a diversos mesos o fins i tot anys i estan obertes a artistes de diferents disciplines com ara les arts visuals, la música, la literatura, la dansa, el teatre o les arts digitals. Les residències són una oportunitat per als artistes per experimentar amb noves idees, desenvolupar projectes a llarg termini, interactuar amb altres artistes i professionals del sector i així ampliar també la seva xarxa de contactes. També poden ser una font d'inspiració i motivació, ja que permeten centrar-se en la seva obra sense les distraccions i les pressions del món exterior. A mi això em pinta molt bé. Però, sí o no? Però quins són els orígens? No? Anem a fer una miqueta d'història sobre el tema de les residències, perquè en si mateixa i en característiques similars, aquesta és una pràctica relativament nova que va sorgir cap a finals del segle XX, encara que la idea d'oferir un espai per treballar i viure en comunitat en els artistes té un considerable recorregut, com les colònies que es feien en un entorn natural i tranquil com a Barbizon, a França, a la dècada de 1830, per on van passar els pintors Jean-François Millet, Théodore Rousseau o Charles-François d'Aubigny, o la de Taos, a Nou Mèxic, a principis del segle XX, que gaudiren artistes com la Georgia O'Keeffe o Marsden Hartley. La idea moderna, més popularitzada a les dècades dels 60 i 70, té alguns exemples força rellevants, com per exemple la Fundació Rockefeller, dèiem de capital privat, no? La Fundació Rockefeller de Bellagio, a Itàlia, que està en marxa des de 1913 i és de les més antigues i va passar al poeta i escriptor Langston Hughes el 1961.
També hi ha la Casa de Velázquez de Madrid des del 1920, especialitzada en arts i humanitats, que ha vist desenvolupar els seus projectes, per exemple, d'Antoni Tàpies al 1950. A la residència d'artistes de la Cité Internacional des Arts a París des de 1965. És una de les més grans del món, on hi va viure i treballar la Nina Simone, per exemple, als anys 90. A la McDowell Colony de New Hampshire, als Estats Units, en un entorn rural, hi va passar l'escriptora i poeta Sylvia Plath al 1959. La relació entre un territori rural i les residències artístiques comporta avantatges per tothom. No ens esplaiarem ara, però, per exemple, mencionarem la promoció de la cultura i el turisme, atraient, per exemple, visitants interessats en art i creació, la col·laboració amb la comunitat local, nodrint-se mútuament, col·laborant i creant diàleg, l'activació econòmica, sobretot quan es tracta d'aquestes residències grans amb molta ocupació, el foment de la creativitat i de la innovació essent inspiració per la gent local i proporcionant un context únic en els artistes, o la millora de la imatge de la zona rural, també, despertant un sentiment d'orgull local i de comunitat entre els residents. Al Moianès tenim la sort de tenir diversos exemples de residències artístiques. Una de les més veteranes potser és el Cassis, el Centre d'Art Contemporani i Sostenibilitat, que està situat en un antic forn de la Calç a Calders, gestionat per l'artista Roser Uduber, en què conversarem en propers programes amb motiu del 15è aniversari del centre que se celebra aquest any. Un altre exemple és la residència del Taller de les Titelles, també a Calders, per on passen experts del món del modelat i del teatre de petit format. I a Moià mateix, i des d'inicis del 2022, tenim A Cobert, espai de pensament crític i creació artística, que ja coneixeu d'haver-lo mencionat en aquest programa diverses vegades i en diferents ocasions, ja sigui per les xerrades, els tallers, els cicles de cinema o de lectura que fan. Dirigint-lo hi trobem la Nerea Campo, poeta, escriptora, artista multidisciplinar, graduada en estudis literaris i donant-li suport també l'Eudald Pla, Van der Pla, i segona Eudald de Moià, també conegut en aquest programa. Sí. Tots dos, part de l'organització també del Festival Exabrupto. Avui ens ve acompanyada de la seva resident ara mateix, que és la Juana Dolores, escriptora, actriu, artista polifacètica, que desenvolupa una obra d'exploració visual dels processos psicològics i emocionals de l'ésser humà, amb una gran atenció als detalls i amb gran riquesa de simbolismes i metàfores. Benvingudes totes dues. Hola, què tal? Que guai tenir-vos aquí, per fi. Benvingudes, Hola. Moltes gràcies. Merci. La veritat és que, bueno, ja feia, imagina't, 16 programes i sempre estàvem dient hem de portar la Nerea, i al final la Nerea està aquí. Bueno, i era el moment perfecte, Era el no? moment També. perfecte, sí, perquè a més això de poder venir també amb aquest acompanyament, o sigui, estem feten, que diuen, no? O sigui, fabulós. A veure, el projecte de Cobert que tu lideres... Abans d'això, que em sembla que has parlat de les residències, Sí. bé, no sabia, a la Joana suposo que també a les dues ens agrada molt Sílvia Plath, i no sabia que havia fet una residència, diguem-ne, en un espai de residència rural. Crec que has fet una molt bona síntesi de les residències i ara mateix és un moment en el que estan sorgint molts nous espais de residència i s'està buscant un model una mica unificat que a França sí que existeix perquè aquí diguem-ne que hi ha moltes varietats, no? I s'està intentant buscar un punt de confluència per saber què és ben bé una residència artística perquè precisament per aquesta varietat, no? Com hi ha acull una diversitat molt gran i es vol, bueno, saber què és exactament una residència artística, així que igual et podrien trucar perquè els hi facis tu... Anem a definir què és una residència. Sí, s'està buscant això precisament. Sí, sí, bueno, és el que passa, no? Suposo que com que tampoc no és una oferta que diguéssim porta tants anys anant sobre de la taula com per dir això està claríssim, què tal, sinó que a més és una cosa molt viva, no? Suposo, i també té a veure amb les necessitats que pot tenir l'artista, i l'artista també evoluciona, o sigui, tant les propostes com amb les tècniques, les mirades i amb els recursos del que són els espais de residència, no? Perquè, bueno, el cas francès és sempre com el model referent
i allà que potser tenen més bagatge en això, totes les residències artístiques tenen honoraris per producció o honoraris per l'artista, cosa que aquí no passa, però precisament per això, no? Perquè potser aquí som una mica més joves en aquest sentit i cal definir què és i quines necessitats té, no? I també entendre les residències, jo crec que com ara amb aquest sorgiment, jo crec que d'una manera com poc idealitzada i bohèmia, no? Sembla com un espai on els artistes es troben i creen, que sí que ho és, però jo crec que també hi ha una qüestió de necessitat, no? En la societat en la que vivim, doncs, de necessitat d'anar a algun lloc, potser amb això, amb menys distraccions i un lloc que suporti econòmicament la creació, que això no es contempla. Parlaves tu del mecenatge o de comprar o del fet de comprar obres, però la part de la creació doncs, no es sosté econòmicament. Sempre que l'artista està 4, 6 mesos, un any, 6 anys creant la seva obra i que viu de l'aire, llavors... Sí, no? Sí. És que, clar, també, en aquest sentit, una cosa és dir, vale, doncs m'assento i faig un tema que és com fer una inversió de vida, no? Diguéssim. Llavors doncs, fas un projecte que després doncs, saps més o menys com el podràs comercialitzar o el que sigui. O sigui, seria una startup artística, podríem dir més o menys. Esperem que no. Però per una altra banda, clar, hi ha tota aquesta part d'investigació, no? D'exploració, de donar-te el temps i l'espai mental, sobretot, no? Per poder veure què sorgeix, no? I en aquest sentit, clar, és difícil. I que moltes obres no tenen forma tampoc de producte comercial. Exacte. O sigui que fins i tot, a part que el temps de la creació no està suportat econòmicament, potser l'obra que acaba sorgint tampoc no és un objecte de consum. Clar, per això... O almenys és el que a nosaltres no ens agradaria que fos. Sí que hi ha molts objectes de consum, però crec que no és el cas ni de la Joana ni el meu. No, i aquest també és un tema que últimament li estic donant voltes, no? El tema de consumir la cultura, no? O sigui, consumir l'art. Jo ho diu, aquesta expressió. És com anar al súper, no? És un oxímoron en si mateix, en realitat. És una contradicció. I sembla innocent quan utilitzem aquesta expressió, però no ho és gens, al final. Perquè... Bueno, perquè al final es respon a unes lògiques neoliberals i capitalistes envers l'art que no tenen res a veure amb la nostra realitat. Tot el sorgiment de residències, que realment les residències sempre han existit en un format o en un altre, perquè no deixaven de ser amics d'artistes que et deixaven una casa i els seus recursos per tu poder desconnectar i treballar en la teva obra. Però jo crec que ara estem en un moment on l'art està sent democratitzat, si no ho ha estat ja, palo bueno i palo malo, perquè estem en un punt d'inflexió en aquest sentit, l'art i la cultura, i que ara és més necessari que mai no reivindicar, sinó defensar els espais que ofereixen residències artístiques als artistes, perquè al final ja no respon a la materialitat, als recursos materials que tu tens per realitzar la teva obra, sinó també per intentar fugir de casa teva on estan tots els inputs d'una societat que no et deixa gaire temps per pensar ni gaire temps per treballar. Els tempos d'una obra, d'una peça, no són els tempos d'un producte de consum, no són productes en cadena. I això a vegades doncs, el sistema no ho entén així, no? Perquè has d'anar molt ràpid i has de produir moltíssim, perquè si no sembla que desapareixes com a artista. Clar, fa la corba baixa, diguéssim, l'interès, es queda soterrat en la llau d'altres nous inputs, no? per la gent, i llavors doncs... Sí, clar, si jo visqués en una casa gegant o tingués una segona residència a Cadaqués on em pogués aïllar i oblidar-me de totes les 1000 trucades de gestoria que tinc de dilluns a divendres... De Cadaqués no ho has dit perquè sí, no? No, m'encanta, Cadaqués és un lloc preciós. M'agradaria tenir una segona residència a Cadaqués. És com allò de... Ostres, bueno, és on està l'artisteo català, ¿no? Sí. Pues eso, yo también lo quiero. Molt bé. Explica'ns una miqueta, doncs. Quin és el tret característic de les residències que feu al Cobert, Nerea? Bueno, jo no sé si el tret característic de les residències o de la manera en què funcionem a Cobert amb tots els esdeveniments o amb tots els processos, els recitals, presentacions, és intentar precisament aquesta materialitat del temps no accelerat, de productivitat,
intentem relaxar-la una mica. És a dir, nosaltres hem tingut la intenció d'anar programant, recordo les primeres entrevistes que ens feien estàvem al gener i dèiem, bueno, obriu i quina és la programació a l'any? I dèiem, bueno, no ho sabem. O sigui, no farem una programació... Porta la bola, no? Clar, però normalment els espais fan una programació del gener al desembre, no? I és com, bueno, és que hem de veure el temps que tenim, no? Les capacitats, les ganes que tenim de fer-ho, o sigui, respectar una mica això. I jo crec que amb els artistes que han vingut i a fer tallers, presentacions, intentem que sigui el mateix, no? A l'hora de trobar una data, a l'hora de veure com si se senten bé o no. O sigui, tenir una mica més de cura i menys d'aquesta visió burocràtica, no? Burocràtica i productiva. Allò Sí, les residències, no sé què és el que les caracteritza, suposo que això també, la gent que ha vingut en residències se sent bastant acollida i bastant amb poca pressió. Una de les primeres residents va ser la Núria Clotet. Va ser la Núria Clotet, sí. Que va estar Va ser la primera, juntament amb l'Aina, amb la Pit Roig. Que també va venir un dia. Van ser les primeres residents de Cobert. Anem aquí, a veure, a Cobert, passa'm quines residents has tingut i anem fent xec per anar-les portant, perquè, bueno, si per alguna cosa estem és per visibilitzar també una mica la part aquesta més artística d'aquí de la zona, o sigui... I per la vostra banda, suposo que també una part que us interessava era lligar amb quin és l'interès de Moià, no? De la part ciutadana, no? Sí, clar, és que a veure, som una residència jove, és a dir, que vam començar l'any passat i també havíem de veure, no?, quina acollida tenia i com treballàvem. Per nosaltres aquest any és més important, o sigui, hi ha un element diferencial respecte a l'any passat, que és aquesta col·laboració o participació més directa amb el territori. És a dir, no volem que sigui una bombolla en la qual els artistes es vinguin a tancar i treballar, sinó que hi hagi alguna col·laboració, sigui amb col·lectiu, sigui amb materialitat, diguem-ne, alguna cosa al carrer, és a dir, que l'artista no vingui, es tanqui, desaparegui i sembla que no hagi passat res, ha fet la seva obra però a Moià no ha tingut cap mena de rebuda, d'impacte, molt oberts, en el format tampoc volem obligar a ningú a fer alguna cosa que no voldria fer, però sí que penso que com és algo molt obert es pot implicar amb el territori de moltes maneres. Llavors sí que crec que aquest any això és important per nosaltres i l'any passat no ho vam tenir tan en compte perquè era un primer any i volíem veure com funcionàvem. Molt bé. I perquè també vosaltres com a Cobert, a part de la part aquesta de les residències, també teniu també teniu aquesta vessant de les activitats, les xerrades, els cicles que aneu fent i també esteu en xarxa amb altres entitats, no? Distribuïdes per al territori. Com funciona? O sigui, com esteu sentint aquesta relació que teniu d'enxarxar-vos? Jo estic aprenent moltíssim amb la xarxa. Li explicava abans a la Juana. Treballar en comunitat sempre és difícil i enriquidor alhora, no? Perquè pel fet que és difícil i has de treballar amb molta gent diferent. I ara mateix nosaltres estem dins de la xarxa PROT, que és la xarxa d'espais de creació i producció de Catalunya, i la xarxa mateixa s'està intentant vinclar a altres xarxes, per exemple, de les Balears i de França. No? I després, a nivell més específic, abans has parlat de la Roser, que per mi és un referent, tant la residència del Cassis com ella, perquè penso que és una persona que té les coses molt clares, que és absolutament transparent i que la seva manera de concebre el món de l'art per mi és molt interessant i tenim moltes ganes de fer alguna col·laboració i de fet ja s'està gestant, espero que pugui sortir, és a dir que segurament en algun moment vindrem a parlar amb la Roser i anunciar-vos coses noves, perquè penso que és interessant que desconec si hi ha alguna residència més al Moianès, però crec que ara mateix només és al Cassis i a Cobert. N'hi ha la dels titellaires, que també... Però és residència? Sí, també fan. Sí. Ah, doncs no, ho desconeixia. I com que tenen la part aquesta de... O sigui, fan escola, però també tenen la part de residència, i llavors a l'estiu fan tot el festival de titelles, també. Doncs necessito més informació, perquè no ho desconeixia. Ja te la passarem, perquè, bueno, també, o sigui, el que deies abans, no?, que treballar en xarxa és difícil però molt enriquidor. En totes les trobades aquestes que vam fer de Moianès Cultura i tot que vam estar parlant,
Doncs jo estava en una de les comissions, que era la de residències, i m'imaginava allò, bueno, no sé què, aquí podríem fer això i l'altre, no? Quan somies moltes coses, no? Però, clar, dintre d'aquesta comissió es va posar la gent d'aquesta, no? De les titelles, i llavors també va ser molt interessant perquè, jolín, dintre de totes les disciplines que n'hi ha culturals aquí en el Moianès, aquesta és com una I l'especificitat que té, no? Exacte, és superespecífica, però és que a més és superpotent, o sigui, a nivell de país és un referent, i està aquí, i és com em peta el cap, perquè m'haig enterant de cada projecte, que és enorme i que és super referent amb lo seu, que estan aquí al Moianès, no? Nosaltres valorem acotar una mica també les disciplines. És a dir, ara mateix sí que estem oberts a tot, però sí que pensem en acotar una mica, perquè penso que per fer una bona feina com a directora, que hem dit abans que allò de gestora, no? Com a directora d'una residència has de tenir un mínim de coneixements sobre el tipus de feina que s'està fent, no? A la teva residència. És a dir, ara mateix, en el cas de la Juana, literatura i arts visuals, no? Clar, no es pot saber de tota la vida. Llavors, per exemple, no ho sé, alguna cosa que desconegui molt, titelles, precisament, o dansa, no? Clar, en aquest sentit, si ve una resident, no? A treballar una peça, a assajar una peça de dansa, la meva participació aquí és menys professional. Llavors, potser la idea també és acotar una mica també les disciplines que es treballin. Llavors, tu, a banda de dirigir la part de cobert i tots els projectes aquests tan xatxiguais que ja saps que soc molt fan de tot. I jo teva. A banda d'això, tu també tens aquesta part d'artista, que també fas les teves obres. No ho sé. Sí, jo ho he vist. Però molt amateur. Escriu poemes meravellosos, això. Escriu poemes, fa instal·lacions. Vas estar en el Festival del Moianès de Cultura Inquieta, presentant Mamà Estoy Bien. I la veritat és que jo vaig sortir molt xocada. O sigui, és que de les dues jo he sortit molt xocada de sessions de les dues. Perquè vas venir a veure Miss Universo, no? Vaig venir a veure Miss Universo. D'allà vam sortir tots una mica xocats. Tots. Tots una mica. Però la veritat és que, que clar, o sigui, el fet de també deixar-te portar per el sentiment o el propòsit, no?, que té l'artista de ficar-te en diverses situacions en les que normalment o no t'hi veuries o fugiries, no? O obvies, no? Jo amb l'etiqueta d'artista em sento incòmoda, almenys ara, perquè penso que no he treballat, no tinc prou treball com per posar-me aquesta etiqueta. Sí que m'agrada escriure i sí que he materialitzat algunes coses, però el que sí que em va passar amb Mamà Estoy Bien, que és un projecte que es va allargar durant 3 anys, del 2020 al 2023, és que les dues vegades que ha sigut la mostra, la instal·lació sencera, que no ha sigut un fragment, que també a vegades l'he fragmentat i això, hi ha hagut persones que han plorat, no? Llavors penso que hi ha alguna cosa allà que al moment en què tingui una mica més de temps, potser en algun moment d'aquí uns anys quan parlem sí que em sento còmode amb aquesta etiqueta. Ara de moment no, però bé, és una cosa que m'agradaria explorar. El que passa és que no em dóna la vida per fer més coses. Ja ho sé. És que, clar, a vegades la gent es pensa, tenir un espai així i tal, és obrir la persiana i que comencin a venir històries, i no, n'hi ha molt, tant de bo, no? Però no és així, porta molta feina al darrere i això, és part del teu patí diari, no? Que deies abans que si volíem fer una crida, jo necessito algú de pràctiques que em faci un cop de mà. A veure, quin perfil necessites? Obrim el LinkedIn d'unes creatives.
Bueno, no, ho dic en sèrio, però això és una altra cosa. No, bueno, doncs, sempre que necessitis alguna cosa ja saps que pots utilitzar-nos aquí per fer d'altaveu de lo que sigui. Vale? Gràcies. Però jo torno una altra vegada en el teu tema artístic, perquè has dit, des del 2020 i tal, fins ara, a Cobert es va obrir a inicis del 2022. Tu, el fet de venir a viure a Moià, com ha transformat aquesta part creativa, artística teva personalment? Sincerament, podria ara mateix mitificar Moià, cosa que no faré. Moià em sembla un lloc meravellós, en el qual, bueno, aquesta tarda mateix, no, com estava plovent i amb els ocells i tal, jo m'hi sento superbé i superben acollida, però crec que ha sigut una qüestió potser menys maca, però crec que és un tema d'oportunitats. És a dir, a Barcelona hi ha moltíssima competició, hi ha un món de l'art en el qual els noms són sempre més o menys els mateixos i és molt tancat, i també hi ha una qüestió de preus, no? És a dir, jo aquí m'he pogut permetre obrir una residència perquè tinc l'espai per obrir una residència. Si hagués estat a Barcelona, segurament el lloguer per tenir una residència artística no l'hagués pogut pagar. Llavors, Moià m'ha donat l'oportunitat en el sentit de que les coses són una mica més fàcils a l'hora d'emprendre un projecte així. Tot i això, jo penso que a Moià hi ha molt talent i sempre dic que no sé si són les aigües o hi ha alguna cosa així. Però aquesta és la realitat, no? I tampoc cal dir, bueno, és que he vingut aquí, m'he inspirat com... Sí, no, el Sant Sebastià m'ha vingut a visitar i... No. M'ha baixat, no? Que deia la... M'ha baixat, com diu la Núria, me baja la informació. No. Bueno, però crec que és important, no? També posar-ho en valor, és a dir, que és per mi un lloc d'oportunitats, de coses que... de somnis que un té presents i que hi ha llocs que afavoreixen que puguin ser possibles. Molt bé, molt bé. I llavors hem fet possible que vingui la Joana en aquesta residència que porteu aquest any, que va sobre ecofeminisme, no? Llavors el teu projecte que quadra amb aquest concepte de l'ecofeminisme, ens el pots explicar una miqueta? Abans d'entrar en això, jo vull dir que també hi ha molt d'art i molta creativitat a l'hora de dirigir un espai artístic. És a dir, que la pràctica comissarial, en comissariant, escollir quins artistes tries, també en l'acompanyament que fas a aquests artistes, també hi ha un fet creador. I al final, les pràctiques artístiques es dissolen, no? Ja no és tan clar a què et dediques quan fas alguna cosa artística. És una mica difícil, jo crec, portar un espai artístic i no acaben fent tu coses artístiques, no? Absolutament. Per això li difico l'etiqueta d'artista. Perquè exerceix. El que passa és que, bueno, n'hi ha aquesta mena de gran etiqueta, no? De l'artista. I millor l'artista l'hem de baixar una mica, no? I posar més en pràctica diària. O obrir, sí, o en el cas de la Juana, no? Ella és artista però en algun moment ha fet de comissària, perquè quan va fer Ibris Viral, que és una cosa meravellosa que algun dia us explicarem, farem un programa només d'Ibris Viral. Vamos, que vingui la Sandy. Sí. Bueno, sí, és el que diu la Joana, les pràctiques són molt mòbils en aquest sentit. Sí. I res, jo he vingut a escriure, bàsicament. Jo em sento... No és que em senti més còmoda, però jo sóc escriptora, més que artista. El que passa és que les coses boniques m'agraden i al final doncs, el que escric acaba tenint un format o un altre, ja sigui en obra de teatre, ja sigui en audiovisual. I en aquest cas treballaré juntament amb l'Amanda, que forma part del meu equip, juntament amb la Nerea també, que ens ajudarà en la producció, en una sèrie de fotografies. Li podríem dir creacions visuals, però a mi això d'inventar-nos tants noms per dir les mateixes coses m'atabala una mica. Jo soc més antiga. Farem unes fotografies boniques, precioses, amb una perspectiva artística concreta, envers el que estic escrivint ara. Jo porto com un any i mig o així treballant en la idea dels contes i quan va sortir la residència de Cobert sobre ecofeminisme,
doncs em va encaixar i estic escrivint el meu primer conte de fades, que es diu Un conte de fades, la violació del pacte, la dona naturalitzada i la naturalesa feminitzada. Que aquest subtítol El títol és sempre llarg, me és l'oblido. llarg. És llarg, és un subtítol. I bàsicament el que estic fent és sobretot doncs, seguir amb la meva recerca dels contes populars, dels contes meravellosos, que tenen molt a veure amb les faules, amb els mites i ritus pagans antics, i escrivint. I a banda d'això, que de fet, tenint en compte que els contes populars, els contes folclòrics, els contes meravellosos, els contes de fades, com els hi vulguem dir, perquè al final no deixa de ser un gènere molt híbrid, jo li dic conte de fades perquè em sembla el nom més bonic, no? El més maco. I perquè en aquest conte concretament sí que apareixen fades. Ai, m'he perdut. El que estava dient. En aquest conte, en aquest primer conte, jo sí que he volgut acompanyar-lo d'unes fotografies que s'exposaran el dia 27 a l'Espai de Cobert, però al mateix temps, això és el que em deixava, tenint en compte que als contes sempre hi ha una confluència entre la tradició escrita i la tradició oral, que a vegades oblidem aquesta tradició oral, que és més manipulable però també més lliure. Avui hem decidit, avui li comentava a la Nerea, que compartiré llegint en veu alta aquest primer conte que escrigui amb tothom que vingui dissabte 27 a les 7 a Cobert. Dissabte 27 a les 7. Sí. I em fa molta il·lusió. I això és el que estic fent, bàsicament. Després hi ha tota la part estètica i artística visual que jo estic extraient de tots els prototips, diguem-li d'alguna manera, que repeteixen els contes al llarg de la història, sobretot en l'època medieval, que intento lligar amb la nostra contemporaneïtat, no? És a dir, la fada, per ella mateixa, és una figura que no és ni tan bona, ni tan innocent, ni tan benevolent com ens pensem. La figura de la fada està molt propera a la figura de la bruixa. Aquesta dualitat entre el bé i el mal, o aquesta dualitat misògina cap a les dones, no? D'una dona vella que pot seduir per aprofitar-se en el seu benefici, però també són figures que et poden salvar la vida o que et poden concedir elements màgics, objectes màgics que a tu t'aportin alguna cosa per seguir continuant el teu ritus d'iniciació, no? Perquè a mi m'agraden molt els contes de cavalleries i tot això, i aquest és un element clau, no? Sí. I clar, com jo hi lligo tot això amb la meva contemporaneïtat i sobretot amb l'ecofeminisme, no? Clar, la fada com a figura que és defensora i dueña i ama de la mare naturalesa, també és la que controla, o les que controlen el clima fins i tot, es troben davant de la violació d'un pacte. I per què la violació d'un pacte? No? La violació d'un pacte amb la humanitat, d'alguna manera. No? La humanitat ha traït aquest pacte amb la natura. I les defensores de la natura són les fades. Però per una... Posa la pell de gallina. Jo ho tinc tan interioritzat que quan ho dic em sento supertonta perquè dic, estic dient el mateix de sempre. No, però és I per una altra banda, jo que soy muy hermenèutica i m'agrada que tot lligui, en l'estructura del conte de fades segons el prototip de fada que es diu Melusina, hi ha molts tipus de fades, però hi ha un prototip de fada literària que es diu Melusina. Els contes on ella apareix, ella i Morgana, que és un altre prototip, l'estructura del conte té com 3-4 parts, que després dintre de cada part té subparts. Òbviament els contes, al ser un gènere, com hem dit abans, oral, durant molt de temps, doncs varia moltíssim, no? Però al final sempre trobes punts en comú. La primera part del conte d'aquestes fades, on apareixen aquestes fades, és l'enamorament amb el cavaller o amb l'enamorat. La segona part és el pacte. La fada sempre li proposa un pacte al cavaller o a l'estimat per poder ser la seva amant o per poder ser la seva dona. I la tercera part és la violació del pacte, perquè tots els cavallers, tots els homes, acaben traint la seva paraula i normalment les fades acaben desapareixent. Quan es trenca el pacte,
la fada desapareix. I em semblava una analogia molt bonica que podem fer amb el que nosaltres estem fent amb el nostre món, en relació a aquesta estructura literària, i al final també em deixa una mica d'espai per parlar de l'amor, no? Al final la nostra relació amb la natura crec que no és que s'hagi refredat, però hem oblidat que hi ha una relació d'amor entre la humanitat i el món, no? Clar, és l'abús, no? Una mica sí, clar, la violació, l'abús, el maltracte. Al final la natura no deixa de ser una espècie d'al·legoria també del cos de la dona, no? O a l'inrevés, o viceversa. Sí, sí. Em sembla molt interessant. Sí, aquest lligar-ho d'aquesta forma. La veritat és que tinc moltes ganes de venir el dia 27 i veure una mica aquest resultat, no? Perquè el que és el teu procés, vale? Quan comences, abans has dit, havies estat doncs, allò, no? Fent investigació i tot, d'aquests diferents tipus de personatges i d'estereotips i tal. Llavors, quan vens a una residència com aquí a Cobert, com vens, què et portes, què fas, com és el teu dia a dia, perquè surti i acabi gestant-se doncs, una obra. Amb això que dius que et portes, m'has fet pensar en aquells vídeos en els que famoses obren el seu bolso i ensenyen el que porten. ¿Qué traes en tu maleta? ¿Qué traes en tu bolso? ¿Qué traes? ¿Qué traes en tu maleta de residente? Vaig portar una maleta i un bolso. Puc explicar-te. Aquesta és la meva primera residència. Vaig fer una residència però d'una setmana d'escriptura al Liceu francès, amb uns escriptors francesos, però no era ben bé una residència artística. Aquesta és la meva primera i em fa molta il·lusió fer-la coberta amb la Nerea. I jo vinc amb feina feta. Vinc amb feina feta perquè no pots esperar que arribi la residència per posar-te a treballar i perquè normalment, o sigui, ja portes pensant durant temps alguna cosa que vols fer. I jo començo sempre llegint molt. Llegint molt i mirant moltes coses. Ja siguin pel·lis, ja siguin conferències, de tot una mica. En aquest cas, que el punt o la xispa contemporània visual la trasllado a partir dels videojocs, del que és la Game Boy Color, la PlayStation també, però a mi la Play no em donarà temps d'abordar-la aquí, doncs em porta a reflexionar sobre les narratives de videojocs i les narratives dels animes, que jo trobo com molta analogia entre això. Aleshores, doncs això, llegir, veure animes... El David i la Montse ja estan nerviosos quan has començat a dir videojocs i animes. Però des d'una perspectiva molt amateur, perquè al final els contes de fades s'han expandit i van mutant d'alguna manera, no? I els videojocs han recollit molt aquest món de fantasia o aquests mons de fantasia que necessitem. Totalment. I aquests altres mons, narrativament i visualment sobretot, em semblen molt interessants perquè em sembla que és un terreny on es pot desenvolupar el conte de fades contemporani. I en eso estoy, leyendo. Fantàstic. Si necessites una Switch, m'ho dius. A més, avui, perdó, però és que avui, clar, estem gravant el programa el divendres i la veritat és que avui surt el nou de Zelda. Ah, sí? Ha sortit la nova edició, o sigui, la nova versió del videojoc, que és el Tears of the Kingdom, que, bueno, de moment té unes reviews aquelles de 10 sobre 10, perquè no vamos a poner 11, però... Per la Play, això. Per la Switch. Per la Switch, la Montse està amb un tic ja, jo esperant a veure quan el pot estrenar, no? I provar. Que al final no és res nou, però sí que trobo que dintre del món de l'art hi ha certes inèrcies i certes modes que no aprofundeixen. El fairycore, que és tota aquesta estètica de fades, ja fa uns anys que està sobre la taula, però mai es va fins al fons de les coses. I amb els videojocs em sembla que passa una mica el mateix, no? Sí. No, jo volia fer una pregunta. Endavant. Que ja sé que no està a l'alçada del moment poètico-filosòfic que estem atrevessant. Segur que sí. Segur que sí. No. Aquí tot està vinculat. Digues. Com es financien aquestes residències? Això és molt important. És molt important i sí que està a l'alçada.
Aquestes residències, i has fet molt bé en recordar-ho, perquè m'hagués anat d'aquí sense dir el que havia de dir, que era això. Veus, Xavi? La teva cullerada. Gràcies, Xavi, perquè ens La anem cullerada aquí a va lo bé. poètico-filosòfic, però lo material és molt important per portar-ho a terme. Desgraciadament, sí. mengem com 2 o 3 vegades al dia. Sí, i ens dutxem quan podem, però alguna vegada també, no? I dormim a cobert. I dormim a cobert, sí senyor. Aquesta residència és una residència becada, juntament amb Xarxa Prot, amb la xarxa d'espais de residència que comentava abans. Llavors, hi ha 4 espais de la xarxa, ara no em vull deixar cap, però som entorns, el refugi... Nèctar? No, Nèctar fan mentoratge. A cobert, i m'estic deixant un... Bueno, és igual. No passa No passa res, Google. ho posarem Google, no, són 4 espais de la xarxa, joves, o sigui, residències joves, que hem entrat en un programa finançat per fons Next Generation, en el qual aquests 4 espais joves rebem una mentoria de 4 espais de residències que ja estan consolidats, és a dir, que tenim unes sessions en les quals ens fan una formació per aprendre a fer bones pràctiques en les nostres residències i per aprendre com es calendaritza, com es Ara sí que podríem dir com es gestiona. Com es gestiona, perquè però... també hi ha la part burocràtica. Sí, hi ha aquesta part burocràtica, però també des de l'experiència, no? Quan tu ets un espai jove hi ha moltes coses que se t'escapa, burocràtiques i no burocràtiques, no? Llavors, aquests espais consolidats ens estan fent la mentoria i nosaltres rebem aquest suport econòmic per poder fer una residència becada, que normalment en els primers anys d'una residència és molt difícil tenir residències becades. És a dir, que puguis, a més d'oferir l'allotjament, la manutenció i tot això a l'artista, li puguis donar diners perquè faci la seva obra. O sigui que això ve de Next Generation Europa. Magnífic. I quan s'acabi? I quan s'acabi, doncs, com que ara estem aprenent molt amb la mentoria, ja coneixem altres mètodes de finançament per seguir replicant això. Nosaltres el programa que tenim habitualment de residències no són becades, són residències de pagament, sobretot per això que diem, perquè som un espai jove i no ens podem permetre acollir artistes i anar repartint diners a dojo. Lamentablement, almenys de moment. I llavors això es sustenta amb fons de finançament i ara, gràcies a la mentoria de Nèctar, que és un espai que també us recomano, que està a les Guilleries, estem aprenent a buscar aquestes altres fonts de finançament i intentarem, a veure si de cara a la tardor podem tenir una altra beca amb una altra modalitat, que no serà ecofeminisme, serà una altra temàtica, però aquesta és la intenció i l'any que ve més, no? Perquè, bueno, clar, el model aquest de pagament, que és el que estem fent fins ara, no és òptim ni per nosaltres ni pels artistes, no? I sobretot pel tipus d'artistes que volem que vinguin. És a dir, els artistes europeus consolidats o no consolidats, sinó artistes amateurs però que tenen un suport, anem a dir, econòmic familiar, és a dir, que no els hi surten els diners no de la feina sinó d'altres llocs, de rendes, de ser de bona casa o de viure de rendes, sí poden venir a unes residències pagades. Normalment l'artista mitjà nacional no pot pagar una residència. Llavors, nosaltres és aquest tipus d'artista el que volem acollir, no aquell que pot permetre's ara vinc 3 setmanes a Moià però com si estigués a Maastricht, saps? No, m'és igual on vaig i com que tinc diners vaig aquí i allà, una mica com el viatger i el turista artístic, no és aquest el tipus d'artista que volem acollir, per això volem anar cap a la beca o cap al suport econòmic o cap a poder fer descomptes i que no sigui tan car i poder acollir a tothom que ho necessiti. Està molt bé. Molt bé, doncs escolta'm, ens queda res, simplement perquè hem de passar després a l'agenda i després també tenim a l'artesana i tot, però se'ns fa curt, com sempre. Jo estaria aquí parlant molt més amb vosaltres. Recordar, això sí, el del dia 27, que s'estrena, diguéssim. Sí, és la primera mostra. La primera mostra, que es farà a Cobert a les 7 de la tarda. Sí.
i el dia 26, que és el dia abans, divendres, últim divendres de mes, que fas presentació del llibre a la biblioteca. Sí, la Nerea em presenta el meu últim llibre, I si una nació desfilant per una catifa vermella, Requiem català, i em fa moltíssima il·lusió que me'l presenti la Nerea, la veritat. I és el 26, divendres 26, A a les... 7:45, no? 7:45, molt bé. 7:45. Al final no sabré A la dir. Biblioteca Municipal 1 d'octubre de Moià. Sí senyora, sí senyora. Això va directe ja a l'agenda i ens fa d'avançadeta, doncs, perquè puguem fer el canvi. Moltíssimes gràcies per venir una altra vegada. vosaltres. Ens veiem A el dia vosaltres. 27, 26 i si ens veiem per aquí per Moià, doncs Tots els dies estupendo. que calguin. I Perfecte. tant. Gràcies. Gràcies a tu. Ha estat Passem un al- plaer, un autèntic plaer. Veus? Gràcies, Xavi. Moltes gràcies, igualment. Passem a l'agenda. Molt bé, doncs avui passem a l'agenda i avui pilotarà el senyor Andreu aquesta agenda, perquè ara mateix aquí dintre de lo que és a l'estudi anem a fer un petit... Un refurbing, un refurbing. Un refurbing, sí, exacte. I l'Andreu ja pren el control de la nostra agenda. Bueno, de fet, heu començat vosaltres l'agenda amb Sí. el final d'aquesta quinzena, que és el que ja s'ha parlat, de les activitats que es faran el 26-27, però comencem amb el que tenim, de fet, aquest cap de setmana. El que és el Castellterçol, tal com us recordava en l'última agenda, hi ha una mostra de curs el diumenge 14 a les 6 de la tarda. Després a Moià, el dia 16, es fa llegir al teatre El temps i els Conway de J. Priestley i ho dirigeix Elvira Permanyer i es fa a la Biblioteca de Moià. A Castellterçol, el dia 19, l'espai de lectura. Sí? Sí? Sí, és que se te sentia una miqueta fluix. Ah, d'acord. A l'espai de lectura he perdut el fil. Vaja, per Dios, no pot ser això. A l'espai de lectura de Castellterçol, no? L'hora del compte. Era... El mateix dia 19 a Collsospina i es anirà repetint al llarg de diferents dies. Fan ús del local social, tothom que vulgui accedir al local social i pot accedir-hi. Per altra banda, el dia 20 hi ha a Moià la primera edició del Bimúsic, que de fet van fer una presentació a la ràdio aquí mateix, amb el programa Moià Escultura, i hi ha més de 10 cellers i una àmplia oferta gastronòmica i diferents activitats durant tot el dia. I el mateix dia 20 el cantautor Roger Mas i la Copa Sant Jordi farà un concert a les 10 del vespre. A Castellterçol el dia 26 torna a haver-hi l'hora del conte. I, per últim, recordar-vos les exposicions que encara es poden visitar, que entre elles doncs, hi ha el que és contemporanis, que es va inaugurar la setmana passada. Per altra banda, hi ha exposició Artés titulada Identitats de Roser Duber i l'Escola Badruna. A Solsona, avui divendres, la Marina Verdavet fa la inauguració d'una exposició que respira arbre. I a Manresa, el que és l'espai del Cercle Artístic, que està exposant la Montse Torres en aquest moment, i en l'espai d'art de Manresa, els colors de la primavera. I hauríem acabat de moment l'agenda. I no sé si hem acabat el refurbing, perquè jo aquí immers dintre d'això... Ja estem. A l'estudi ja estem. Llavors, avui ens acompanya en aquesta nova secció que ara li donarem pas. En aquesta secció de l'artesania. Avui tenim a la Natsumi Kaihara. Ella és japonesa, que sí? I fa quant de temps que estàs a Moià? Jo visco a Moià Sí, des de aprova't. Sí. 2021 de desembre.
Molt bé. Nosaltres et vam conèixer un dia que vas venir a una de les trobades de dibuix que vam fer d'aquests segons divendres d'esquets, de retrats i tal. I llavors, doncs clar... Ja la coneixíem, eh? Havia vingut a una xerrada a la biblioteca. És veritat, havia vingut a la biblioteca i per això vas venir a l'esquetx. A l'esquetx va acabar de fer el lligam, allò, molt bé. Ja saps que m'agrada puntualitzar. Sí senyor. No, i escolta'm, aquí rigorositat màxima. Llavors, tu et dediques al tema de la joieria, oi? Quin tipus de peces fas? Yo hago como joyería artística, a ver si os suena. Es una joyería diferente que joyería convencional, que tiene función definida para volverte más guapa o para irte de fiesta o algo que simboliza de tu personalidad. Y lo que hago de joyería artística es más se refleja lo que piensa o lo que interesa de cada joyero. Molt bé. I amb quin tipus de materials treballes? Què ens pots explicar? Perquè tu també tens un canal d'Instagram, un perfil a Instagram on podem veure les teves obres. Sí, tengo Instagram y también la página web. Molt bé, des de l'Instagram d'Ones Creatives us compartirem també el seu perfil perquè pugueu veure una mica aquestes peces que fa, però de totes maneres avui ens has portat alguna cosa, oi, per veure-les? Sí. Anem a veure si ens en sortim amb la visualització d'aquestes peces, que clar, per ràdio no les podreu veure, però si aneu al YouTube d'Ones Creatives, aquí sí que ja podrem començar a tenir una mica de visualització. Aviam, anem a veure, perquè no tiri res per aquí per l'estudi. Aquí veieu, n'hi ha unes peces. Sí, ja tinc la càmera. Llavors, són unes peces fetes amb uns materials com molt... Aquesta és de ferro, directament? Sí, però torneado. Vols explicar-nos-ho tu mateixa? Sí, vale. Sí? Endavant. Sí. Doncs mira, les pots anar descrivint per la gent que no ens estigui veient. Aviam, per aquí. A veure... Sí, ens en sortim. Mira que... Ya se nota, ¿no? Es diferente que la joyería. Que la joyería tradicional, ¿no? Sí. Por ejemplo, esto está acero inoxidable torneado. Y es un broche. A veure, molt bé. T'hauries d'apropar una mica més al micro, Natsumi? Perquè d'aquesta manera te podrem escoltar millor. Perfecte. Molt bé. Però, clar, per la gent que no ens està veient, les peces que tenim aquí tenen un aspecte molt diferent del que serien les peces de joieria que podríem trobar en joieries, diguéssim, tradicionals o clàssiques, no? És a dir, ja per al tipus de material que estàs utilitzant, com ara ens deies, el tema de l'acer o aquest altre que està fet amb ferro mateix, no? Però estan treballades d'una forma molt particular. Sí, la gente dice que mis piezas parecen de como Tokio o algo industrial, pero no estoy pensando en algo industrial o algún diseño concreto, sino que mi trabajo es como diálogo entre yo y el material. A mí me gusta mucho trabajar concentrada, entonces como esta concentración viene de la creación. Y esta concentración me conlleva la tranquilidad, ¿no? Para sentirme esta sensación ya sigo trabajando. Y normalmente hago un montón de piezas como prepiezas, como pruebas, y hago un montón de piezas parecidas, pero son diferentes. Y aparte de estas pruebas, hago piezas como nosotros llamamos como joyería, però arte portable. Vale. O sigui, el concepte realment és molt diferent, no? Sí. Perquè és el que dius, art portable. O sigui, és una molt bona definició. De fet, és molt xula aquesta definició. I aquesta altra peça que veiem aquí, que és una miqueta més gran,
aquesta textura i tal que Sí. treballes, com les treballes? És una cosa de fondre la peça o és a base de... Es una aleación especial que se Ajá. llama reticulación. Normalmente la joyería utiliza plata de 925, Ujú. pero esto es 800. Ajá. Entonces, mientras trabajas con el fuego, puede aparecer esta textura como rugosa. Sí. Sí, sí. Perquè sembla, quan la mires, és com... Recorda una mica al cuir, però en realitat és metall. Sí, es metal. Però en canvi té una textura així com de pell, com de Sí, pell com així, amb aquestes de- arrugues. Sí. Sembla un petit paisatge. Sí, la gente también lo dice. Y después de trabajar, yo descubro algo que tal vez me interesaba. Uh No trabajo teniendo el concepto antes de trabajar, sino que después de trabajar y teniendo las piezas, descubro mi concepto. Clar, perquè és una mica el que estàvem comentant, de fer un procés que porta cap a la part de... la part, o sigui, de després, amb un objectiu, diguéssim, de treballar amb un objectiu o de que precisament doncs, n'hi hagi, que l'objectiu sigui descobrir això que et genera aquest atzar, no? Molt bé. Em sembla que l'Andreu ens vol dir alguna cosa. No se't sent. Perquè estic apagat. Que bàsicament Se'ns ha acabat el temps. se'ns ha acabat el temps, però Molt bé. com que Podem- és prou interessant, sí, sí, fem tant. un Fem complement, Exacte. diguem, que continuem emetent pel Twitch i tot el que d'això, i pel YouTube també ho emetem, Això i mateix. volgués el programa oficialment, Acabem. ho acabem aquí. Molt bé. Xavi, si pots... No te'n vagis, Natsumi. I el Jaume, que també el tenim aquí, també ho farem en afegit. Molt bé, per tant, Jaume, si voleu... ens sents, oi? Sí, Vale, doncs Molt bé. ara parlarem amb tu. molt bé. Molt bé, doncs llavors, si no us voleu perdre tots els detalls de com acaba això, ens podeu connectar a través del Twitch i veure-ho en stream, o bé a través del YouTube quan tinguem el programa penjat, que serà quan hagueu escoltat això per la ràdio. Fins aquí el programa d'avui per la ràdio. Com sempre, aquest programa l'han vestit a la locució i producció Montse Líria, al control i producció Andreu Vilardell, a les càmeres i tuits David Tugués i a la cullerada el que us parla, Xavier Vidal. Molt bé, doncs continuem continuem la xerrada, perquè avui, o sigui, anàvem allò ja amb el temps una mica curt, però bueno, fem aquest ressupó, no?, de programa a través del Twitch i del YouTube. Aviam, doncs, estàvem parlant del tema del teu procés, perquè una cosa és el que dèiem, anar a per un objectiu, i l'altra cosa és deixar que el propi procés generi coses que a tu et suggereixen o al final acaben interessant-te, no? Perquè també deus descartar altres coses que fas i que dius això no me convenç i llavors en faig una altra, no? Normalmente hago un montón de pruebas. Eso. Mi creación es más como experimental que otras cosas. Y soy muy obsesionada o... Tengo chuleta aquí, ¿eh? Soy muy... A ver, ¿dónde está? A mí me gusta mucho insistir o seguir haciendo mismas cosas, ¿no? Y entonces tengo que hacer muchas pruebas. Normalmente para hacer una pieza hago como 20 o 25 piezas, como sueltos, como trozos de metal o varias cosas. Sí. Y después de esto pongo en mi orden en la mesa y escojo y monto alguna pieza para encontrar posición que debe tener esta pieza. Molt bé.
Has vingut aquí? Molt bé. Hombre, Andreu. Ara que haurem de tornar-li a obrir el micro de l'Andreu, potser? És el 4. El micro 4. Ai. Ja que fem resumons... Sí, no, ja que ja ens ho prenem. Home, clar, i tant. Molt bé, doncs vine una mica més cap aquí, que si no se't veu molt distorsionat. Has vist les peces? Sí, per això he vingut. Per això has vingut. Gràcies. Fantàstic, a mi m'encanta aquella que és el que no està el micropaisatge. és el joier Està molt apagat avui. Sí, por eso estic nerviosa. No m'ha acabat, No m'ha acabat. Bé, jo m'estic mirant les peces de lluny, però Aviam, dona'm, que li estic ensenyem al Xavi. estic babejant, oi? Diu que està nerviosa per al teu dictamen. Sí, és que A veure què et semblen. A mi m'agraden, i a més és que em recorda molt perquè jo vaig estudiar a l'Escola Massana. Jo també. I know. I clar, era molt massanero el tema, o sigui, el d'agafar i dir lo nostre no és una joieria a l'ús, diguéssim. No és un tema clàssic, és un tema més de portar una peça i que llavors aquella peça et pugui identificar o que en aquell moment tu sentis que és el que vols portar, no? I em va semblar una proposta molt interessant, perquè clar, quan jo vaig estudiar, que d'això ja fa molt, doncs també hi havia com aquesta visió, potser era allò, a l'època 90, era rotllo de que n'hi havia jovenetes que anàvem amb diamantets, que eren falsos, i amb perletes i coses d'aquestes, i potser també era un tema de moda o de l'època, no? Però vull dir que era el que veies més pel carrer i en canvi a Massana es feien unes propostes completament diferents. I això és molt guai. És com un tipus de expresión directo de sensación al material. Para mí es necesario para vivir, ¿no? Para vivir bien o para ser yo. Ahora que hablabas de materiales, ¿qué tipo de material te sientes más cómoda? Normalmente me siento más cómoda trabajando con metal. Por ejemplo, hace 10 años algo me apasionaba trabajar con hierro y acero inoxidable, justo las dos piezas que yo he traído. Como utilizaba el torno de la escuela, necesitaba mucha concentración continua, si no pierdo el dedo o pierdo la pieza, ¿sabes? O voy a romper el torno de la escuela, esto no quiero. Así que necesitaba concentrar. Y entonces como llegabas al punto de que no te importas nada del entorno, estás simplemente dentro de tu mundo, ¿no? El flow, ¿no? Sí, flow. Sí, para sentirme otra vez esta sensación, trabajo. Y este flow que me acabas de decir, lo sentí cuando era pequeña, cuando tenía como 3 años o algo. Yo vivía en Niigata, es una prefectura de Japón, donde nieve mucho. Entonces, mi primer como imagen artística o algo emocional era un día de invierno por la mañana con un montón de nubes grises que parecen muy pesadas. Y miraba este cielo con nube y caía nieve. Entonces, como me sentía como la parte, yo fuese parte del cielo o cielo fuese parte de mí. Como una conexión. Y esta sensación podía sentir mientras trabajaba con alta concentración. Carai. És el motiu de treballar. Sí, bueno, n'hi ha aquests moments en els que connectes a més amb determinats moments de la vida, no? I a més després et serveixen per tornar a reconnectar més endavant, no? Quan estàs fent aquestes coses i quan hi penses ja transportes a un estat mental concret que t'ajuda molt en el procés, no? A día de hoy, el taller y donde puedes tener esta conexión, ¿o tienes en Moyà?
En mi casa tengo mini taller donde trabajo yo normalmente. Entonces sí que no puede tener cada día, pero sí que puedo tener esa sensación. Molt bé. Es que ya conozco la línea donde tengo que ir. Entonces creo que es una clave de a dónde tengo que ir. A mí me gusta decir esta palabra como obsesión o insistencia, es como una clave de tu creación. Es que no puedes dejar de pensar, es algo tuyo y tienes que investigar, ¿no? I ara vaig a fer-te jo la pregunta que fa sempre l'Andreu, que és, es pot viure de la feina artística? No tengo ingresos estables, hablando honestamente. Y este mundo es difícil porque cuando hablo con la gente y digo, yo hago joyería, la gente imagina directamente oro, diamantes, Sí, piedras preciosas. sí. Pero hago otro tipo de piezas. Así que tengo que explicar lo que hago y la gente tiene como hábito de tener cuadros o algo artísticos en casa, pero no tiene costumbre de tener pieza de joyería artística en tu cuerpo, Claro. en tu ropa, o para mezclar con tu día cotidiano. Así que lo que intento es difundir este mundo de joyería artística. Ya hice en Japón varias exposiciones invitando a los joyeros catalanes o españoles. Y lo que quiero hacer es hacer mi exposición para que la gente conozca de este sector de arte muy divertido para mí y compartir y también presentar las obras de los otros joyeros japoneses como los catalanes. Y actualmente, ¿dónde podemos ver tus piezas? ¿O tienes, una tienda, no sé si es tienda, es un sitio web online donde se puede ver? ¿Puedes explicar? Vale. Mis piezas están en Japón y también están en 2 galerías de Barcelona. ¿Galerías artísticas? Galerías artísticas y otro de galería especializado de joyería artística. Molt bé. I llavors, si estem, per exemple, si et seguim per Instagram i tot això, nosaltres ho podem anar veient? Sí. Els llocs on exposes i on hi ha aquests punts de venda? Si me pregunta directamente, yo normalmente estaré siempre en Moya, así que creo que es fácil de encontrarme. No me parezco a nadie, así que ja me paran i És fàcil de reconèixer. Molt bé. I ja tenim el joier d'ofici que va opinar. Sí, perquè per qui no ho sàpiga, el Xavi, dintre de les seves moltes vides... Facetes. Sí, també ha sigut joier. ¿Qué metal es este? Este es plata de 800. Plata. ¿Y cómo es que esta pieza de aquí detrás, Sí, tenga arrugas. la bata, esto nosotros le llamábamos ambatá? O sea, cuando aplicábamos un perfil alrededor de una pieza, Sí, esto nosotros le llamábamos ambatá. ambata. Sí. No está soldada, No está está soldada. remachada. Sí, lo que pasa es que este metal 800, después de hacer reticulación, como se vuelve muy flojo. Muy blando. Sí, frágil, no puedo soldar. O sea que es una plata que es casi plata fina. 800, así que más está mezclada con cobre y plata fina. Pero o sea, es más blanda que la plata de ley. Sí, o como para que tenga esta textura rugosa, el dentro del metal se vuelve un poco más poroso. No es tan rígido. Porque este efecto que has hecho, estas arrugas, Sí. esto que es que está medio fundido. Sí, cuando... Bueno, estamos hablando de algo de Sí, juego. sí. Imagínate una plancha
de creo que Monográfico. es 05 No, yo estoy de encantada de plata, sentirlo. y cuando pones el fuego y se funde interior Aparte, sí. antes que exterior. Sí, sí, Pero sí. cuando se enfríe, cambia la forma. Ujú. Está muy bien tocado y muy bien dejado. Te felicito. Oi, gràcies. Pues escolta, molt bé. Jo estic encantada d'haver-te tingut aquí perquè, bueno, ja ens vas... O sigui, de fet, les teves peces no les havia vist en realitat. sí. O sigui que per això, gràcies per haver-les portat. Gràcies. I no sé, espero que ens anirem veient. No sé si tu vols afegir alguna cosa més, Andreu? No, aquesta part d'artesania no. Quan ho donem per finalitzat, tenim aquí penjat el Jaume, que ens deu Tenim estar penjat el Jaume, pobre ens deu Jaume. estar moguent els ossos. Molt bé, molt bé. Doncs li donem pas al Jaume. Hola, Jaume. Hola. Hola, què tal? Com estàs? Molt bé. Escoltant això que està dient tan interessant. Que sí? Sí? Veus? És que bueno, la màgia de l'esquetx ens porta a recórrer paisatges que són del tot insospitats. Perquè qui ens havia de dir que havíem de conèixer a la Natsumi un dia i que després ens vindria a la ràdio a ensenyar les peces mentre a més parlem amb un altre sketcher. O sigui que és la locura màxima. Bueno, escolta'm tu, com és la teva experiència assistint als sketches així que organitzem per aquí pel Moianès? O t'ho poso més fàcil, Jaume. Quan va ser la teva primera experiència en un sketch? Aviam, així oficialment va ser fa poc més d'un any a Girona. A Girona? Sí. L'esquetx Què passa de que Girona? llavors- Sí, i jo resulta que havia fet algun sketch abans, però d'amagatotis, allò que dibuixava amb estones perdudes en algun lloc. Quan anava a fer cursos a Lleida, a la universitat, que a vegades quedava temps lliure i feia algun sketch, però no com ara. Ara em feia vergonya, ho feia que no em veiés ningú. Ara no, ja a la vista de tothom. Ara ja Ho passo molt bé. sense cap mena de vergonya, Sense no? pudor, sense vergonya, exacte, sí. Sí, perquè clar, n'hi ha una època en la que sí que passes una mica de vergonya, oi? Quan comences i Sí, o tal, comencem o quan tot- vas sol pels puestos i treus allà una llibreta, no? Sí, és això. És diferent que Però, i anar a en més a grup. més, sí, tant. Però ara tant se me'n dona. Ara puc anar sol i... Sí. Sí, M'he clar, trobat fins i tot dibuixant en concerts, allà de Bueno, primera és fila amb els músics. el que et anava a dir. En els concerts i en els assajos, fins i tot en Sí, alguna sí. partitura i tot, no? Em sembla que he vist algun dibuix. Efectivament. Sí, això havia fet feia molt temps també, per guixar partitures, però ara ja de forma sistemàtica, Bueno, les que puc, quan són en paper. Ara i cada vegada tinc menys partitures en paper. Però, i aquestes ja, les que són digitals ja no les guixo. Però llavors ja porto un bloc extra a part. Ja per lo que pugui passar. A vegades preguntem per l'últim sketch, quan sent tan productiu, l'últim sketch deu ser molt recent. L'últim sketch és d'ahir mateix. Però aquest no l'he publicat. El va fer durant un assaig. Veus com ho deduïa. Sí, no? Em vaig dedicar a fer caricatures, sí, més o menys, perquè encara no es pot dir que s'assembling massa d'alguns companys d'assaig del corp. Molt bé. Bueno, l'última trobada que heu fet, quina ha sigut que has vingut? L'última trobada jo vaig anar a Santpedor. A Santpedor, no? Moianès Sí. i afins va ser Santpedor diumenge passat. Diumenge passat, perquè hi havia allò de les flors, no? Sí. Què va ser? Això exactament una mica, expliqueu? Va, Jaume, explica-ho tu, que jo ja he fet l'agenda. Oh, no, però per mi No. va ser un matí molt accidentat, perquè vaig anar a Santpedor, vaig haver de marxar a mig matí i vaig tornar llavors, però
va ser així molt accidentat. Vaig anar a Santpedor 2 vegades. Vaja. No, però el tema de Santpedor, que és el que demanava la Montse, ja fa diversos anys doncs, que es fa, bueno, el que tots coneixem, la Fira de la Flor de Girona, que de fet no sé ben bé com se'n diu a Girona, però aquí em sembla que és Santpedor en flor, i el que es fa és un dia abans doncs, adornar... Es diu Girona en flor. Vai. Girona en flor. No, el de Santpedor no es deu dir Girona en flor, per això. No, el de Santpedor es deu dir com a màxim Santpedor en flor. Similar. Però el que és tal com ho fan a Santpedor, doncs, en diferents punts de Santpedor, doncs, i posen elements florals i normalment amb alguna vincle que uneix un tema amb l'altre. Aquest any eren temes interiors, una mica pel tema de la calor, i perquè poguessin durar més, i aquest any eren 2 dies de fira, diguem. Molt bé. I si em permets, ara que recordo que aquest any el tema estava vinculat a les emocions. I a part d'un arranjament floral que hi havia en diferents llocs del poble, a l'interior de cases, hi havia també una obra artística relacionada. Sí, per exemple, a la plaça de l'Ajuntament hi havia el tema de Rauxa. Vale. No em facis dir l'artista, que no me'n recordaré. Matís. Era Mondrian? No, Matís, això pot ser. Molt bé. Llavors, a Cal Ballaró, que és un antic forn de pa, hi havia un Bansky, per exemple. Mira, parlant de murals, van sortir els muralistes en aquesta temporada. El que passa és que ara no me'n recordo a quina emoció l'havien lligat. Molt bé. Bueno, doncs és un altre tipus de proposta. Escolta'm, sempre és interessant perquè, clar, quan surts i comences a anar a sketches, a sketch crawls i tota la història, clar, a vegades penses, home, està bé, no? O sigui, dibuixar els carrers, dibuixar els edificis i tot això, però donem-li també algun toque diferent en algun altre, no? Perquè els que ja portem un recorregut important, doncs dius, a veure, amb què ens poden sorprendre avui, no? En quina proposta de dibuixar què ens poden sorprendre? I ja està bé també que n'hi hagi una miqueta de varietat en aquest sentit, no? Sí. Molt bé, escolta'm, Jaume, doncs moltíssimes gràcies per haver connectat amb nosaltres. Esperem veure't aviat també per aquí, per dalt de l'altiplà, no a baix de l'altiplà. A la propera convocatòria, si no hi ha cap impediment que m'ho faci impossible. Ai, abans teníem aquí a la Juana Dolores i pensava, ostres, ha hagut de venir una persona a fer un projecte de residència sobre tema de la natura i tota la història perquè comenci a ploure. I és com màgic, o sigui, m'he quedat amb les ganes de dir-li. Ja li direm. Però bueno, que sí, que ens veiem a la propera i esperem que encara que caiguin 4 gotes, com sempre aquí, fidels, no al 107.8, però sí a les trobades d'esquetx. Molt bé, moltíssimes gràcies, Jaume. A vosaltres. Molt bé. Que vagi bé, gràcies. Igualment. Gràcies. Adéu. I doncs, bueno, per als que ens estan veient en aquest ressupó del Twitch i del YouTube i totes les històries, doncs donar-li les gràcies una altra vegada a la Natsumi per haver vingut a ensenyar-nos les seves obres. A través de les xarxes socials us compartirem el seu perfil perquè pugueu veure-les i si us interessa alguna, doncs li envieu un missatge i feu la pregunta. O sigui, amb això hem de fer bones pràctiques. Un dia podríem fer un programa només de bones pràctiques cap als artistes. 1. Pregunta. Si t'agrada una cosa, tu pregunta, perquè a lo millor fins i tot la pots comprar, saps? No? Començant per aquí. I res, escolta'm, ens veiem d'aquí 15 dies més. Ens diem adeu per la gent del Twitch i no sé si el David ens podrà posar a sintonia, això seria màgic, seria fantàstic per acabar-ho, sí? Aviam, el David està fent així una pose com de... A veure, sí? No està sonant. Bueno, no passa res, Andreu al rescat i ja està, tu. Tenim la sintonia per dir-li adeu al programa, que ara sí s'acaba.
Molt bé, guapos. Adéu.